Hola, estem aquí amb la Marina Lerner, alumna de l'Escola de Català i de Castellà, que ens parlarà avui de la pissarra literària. Marina, què t'ha semblat la pissarra literària? M'agrada molt perquè puc conèixer diferents escriptors i puc llegir la informació de la seva obra, així com alguns llibres que ens recomanen. Heu fet alguna activitat relacionada a les classes amb la pissarra literària? Sí, una vegada vam il·lustrar versos dels poets catalanes. Te'n recordes d'alguns versos que vau il·lustrar? Sí, per exemple, enmarco amb 4 fustes un pany de cel i lo ponjo a la paret. Te'n recordes de quina poeta era aquesta? Sí, Maria Mercè Marçal. Marina, quina memòria! Doncs mira, jo a partir d'aquí vaig descobrir que eres una gran il·lustradora i per això et vaig dir a veure si podries ajudar-nos a fer les il·lustracions d'algunes de les pissarres, com ara aquestes argelagues tan meravelloses que tens al teu darrere. Moltes gràcies, Marina. T'ha agradat participar en aquest projecte d'il·lustració? Sí, perquè m'agrada participar a la vida de l'escola. Doncs Marina, moltes gràcies pel teu entusiasme i per la teva col·laboració. A reveure. Gràcies a tu. Adeu. Adeu.